La millor varietat musical a Cadena 100. I més de 15.000 aspirants s'han presentat a la segona edició de La Voz, que començarà aquesta tardor. Aquí tenim ara una de les seves poets, Rosario, amb el número Qué Bonito, a Cadena 100. Mira, aquí lo han limpiado, ¿viste? Sí, sí. Parece que lo vendieron entonces.